Bon dia. Avui des del laboratori, no des del cau de les raboses, des del laboratori. Així estic fent provetes amb el blat que vam estar parlant ahir, veus a veure, ho veieu ahir, i està eixint-me una farina així no engroguida que vos comentava. Ja per si veig la claror, foguers, cuidao. I és d'un color cru, és cruosa, més o menys ve a ser cruosa de color cruós, un beix. A veure, espereu ser. El dit, a veure. Ahí, en la blaura ahí que el deu. Bo, mira, ho veieu? Clar, no és farina fina, fina ahí, molta, perquè està feta amb el moliner de moldre, la carn i això. Així seria, veieu, el que està llevant. I és que, clar, és segó. Això el que diuen la farina integral és segó també. Tapa un poc això. La blaura. És segó. Veieu? Si estic ahí fent experiments en el laboratori. A veure, i tirant-me ahí a tope ahí. I ara que dic, però clar, imagineu-se si ve així, igual tal volta sí que amb oli de pedra que tinc allà de mà, però això, en fi, veieu? Mireu, espero que canviem el mòbil, que l'agafi ahí, veieu? El segonet, i ara és quan ho tire ahí, a veure. I hola. I a Cerner, què diuen? A Cerner. Ai, a Cerner, dic a cendre, Déu, xe. Què és passar per ahí pel sedàs? Bueno, en aquest cas és més un garbell, no? Està clar, és un col·labor, però bueno, en fi. Però que canviem altra volta i treballo en l'altra, mentre aguante, vaig aguantant. I vaig ahir passant-li el dití, que vaig a passant. Està encara grosset, no està com... Déu, xe, és que... Ara, estàs volent treballar ahir, això pot ser. Oh, pot ser. Els homes diuen que no poden fer dues coses al mateix temps, Aquesta manera damunt va desenfocant. En fi, mirem la farina, veieu? Farina integral, perquè clar, veieu, no és blanca del tot. Podem assipar la clau. Pareix que sigui blanca, però no és. Un color així a beix, cru, un color cru, d'acord? És un marronet molt clariu, sí, un color beix, podríem dir. En fi, i això és el que estic barallant-me. Un diumenge vesprada, un altre se'n va per ahir, a la platja, ja a veure xicones, o a veure cadascú que li agradi. I així estic jo fent les proves estes. És això. Qui no té faena, Déu li'n dona, solen dir. Però bé, bo, ja està, així anem fent, continuem ahir la investigació i això, ja he detectat per ahir, està mirant molinets elèctrics de 2.200 watts que poden moldre, perdó, això, blat, poden moldre també daxa, que pot estar molt interessant en un moment donat, veus, mentre que mire allà, ara en moldrem un poc més. La daxa partida, per exemple, per les gallines pot anar a cine. Què més podia fer? Mare de Déu. Pots fer també cacaus. Ja antigament feien un torró, el torró de gat famós, que es deia, i es feia tot a base de pasta de cacau. Enteneu? El torró de cacaus, per exemple, era el torró dels pobres, que diuen. Vull dir, estic ahí... No està mal de preus, estem parlant ahí de 130, 190, amén, n'hi ha de 500 i coses així, però bueno, que n'hi ha d'un preu interessant. I no ara, perquè ara no, però igual més endavant m'ho prepare. Com jo allà en el tros, la llum la tinc de baix, tinc allí dispositius allí que el deu, la tinc de baix. Però tindria també, tinc la pedra per els 3 dies apagada que diuen que ve. Bo, anem a veure si li tirem, espera a veure, ara, va, tirem una miqueta més, fem 5 minutets. Anem fent proves d'aixes que diuen la. Bona forma de passar el diumenge, Qui no plora no mama, es diu per ahir.
I més de 4 no entenen la xarrar i es peguen mig dels ous. La mare que va. Anem a veure com queda. Òbviament ja va, està més refinadeta i això. Tornem a pegar-li la passadeta ahir. A cendre, que diuen. Segona conjugació del verb en re. Més de 4 no tenen ni pajotera idea i es regalen el C1, no saben fer la O en un canut. Va, seguim. La, i i anem ahí fent ahí un poc el pixorro aixina, així que vaig apretant també, així vaig anant sempre i baix, i bo, ho deixarem i ja està. Per això, veu que això fa investigació més no poder, ara que es disposa de blat per poder-ho fer. I ja veurem. Aquests projectes ahí de poder-ho reintroduir a l'economia local. Al cap i a la fi, tot això és patrimoni, sí, gastronòmico-cultural, no? I també altres projectes com seria reintroduir també el valenci negre i el blanc, el tema del raïm, que ja en parlarem, però això ja serà més cara a la segona temporada de Agro Llauro, oh yes, I ara mirem ahí com queda això, veu, com... O sigui, que és farina integral, i els han de agafar uns ninots allí, allà, al sitio que tengo allí, que flipes. I si tens bancal, ho soltes allà al bancal i ja fem, guano, con les tomaqueres. Bo, que comença d'animalaes i això. Que acabeu de passar un bon diumenge i ja la setmana que ve, quan siga, ja en farem altres. He actualitzat un poc la caràtula del canal, pegueu-li una miradeta, he actualitzat la foto principal, he posat ahí la foto xula de turballos, en fi, vull dir, anem actualitzant perquè estem a punt de complir en aquesta nova etapa dels vídeos un any, encara que jo fa molts anys que feia videoconferències per ahir, per a l'alumnat, l'any de la pandèmia, bueno, en fi, històries de l'abuelo Cebolleta. Bo, ahí es quedeu, yeah, au, yeah, la, xaca, xaca.